Pau i bé, germans, en el nom del Senyor Jesús. Soc Fra Amal, caputxí de Tamil Nadu, al sud de la Índia. Vaig arribar a Barcelona l'1 de maig de l'any passat. He vingut aquí a Barcelona per viure la meva vida amb els frares caputxins de Catalunya. Fa un any estic aprenent català i he començat a celebrar la missa amb l'ajuda del senyor Carmel i els frares de la meva comunitat. La vida és tranquil·la, l'horari és normal, cada dia és especial. Començo el dia amb la pregària de laudes i acabem amb completes. Durant el dia practico les lectures, preparo els sermons de diumenge. També assisteixo a la classe de català amb el Jan, que m'ensenya aquesta llengua tan bonica. Paro taula per dinar i dinem junts i xerrem.